I'm a man of words. Is that true? No way, I'm a liar. Will she ask me? I've read James Joyce. What about my future? I don't have a penny. I spent last year drinking like a dog. Can you tell me about the last film you seen? Can you tell me about the trips? Name is Karma. She's getting me nervous with all those questions. Buenas tardes. Estem aquí muntant la tecnologia a punta. Tot cables, lianes aquí. Què me mandava ser teclista? Aquí estem. Va. Bueno, nosaltres som Lifetime, de moment, fins que canviem el nom, i aquest és el Jordi. Hola, bona tarda, sóc Jordi. Jo sóc l'Ignasi, i és el Mitchell. Hola, bona tarda. Bueno, nosaltres portem rotllo 4 anys ja tocant i fent bolos i fent música. Ara estem a punt de treure el primer disco i, bueno, estem aquí intentant passar una bona estona i fer un bon directe. Com ens vam conèixer, nosaltres? Ens vam conèixer farà uns 4 o 5 anys. Jo vaig aparèixer per un grup on l'Ignasi estava fent de teclista. Vam estar uns 2 anys amb aquest grup i després ens vam independitzar. I ara hem format el que seria una de les propostes, crec jo, més interessants del panorama espanyol. Ja que no ho dius tu, dic jo. Per la seva professionalitat, pel seu so, amb una mirada cap a Europa, jo penso que estem treballant en algo
crec que comercial, però crec que ben fet musicalment i professional. Per això ho he comentat, no? El Mitchell ara és la nostra guitarra, ha entrat fa uns 3 mesos i ara dirà unes paraules de com ell, des de la seva visió externa del grup, veu com està el planeta i el món. Bueno, pues no sé què vols que digui, no pas d'aquests marrons, odio les entrevistes. L'únic que dic que estic molt content, que és un grup, no sé, que ha molta projecció i és un projecte en el que crec que es pot confiar i que donarà molt a parlar. I espero que s'agradi. I no diré més. Bueno, si ens voleu conèixer una mica més, o us passeu pels nostres concerts, que estaria bé, o us passeu per la nostra pàgina web, a lifetimemusic.net, i us podeu baixar les cançons i piratejar-les, aquestes coses. Ui, el que acabo de dir. I això. Bueno, espero que us agradi el que sentireu ara.